Benvinguts al soci, no se'l pot enganyar. No portem ni 2 setmanes i ja ens han fet indignar. Estem parlant dels recentment lliurats Premis Nobel, que ens han fet enfadar pel partida doble. Primer perquè no han donat el Premi Nobel de Literatura a Sergio Ramos, però si és políglota. Está muy bien, no te cuesta entender el castellano. I després perquè tampoc li han donat el de la Pau a Nagel de Jong. Al contrari, el seleccionador holandès ha decidit no convocar-lo més. I tot per aquesta petita traveta. Visionaris Digitals ha presentat una queixa formal als anfitrions, però fent gala del seu sentiment nacional, s'han fet els suecs. Tot això ens ha fet pensar en un vell tòpic d'aquest esport. El futbol és art? Jo no considero art, és un patinatge artístic. Hi ha una part d'art, una part d'esport i una part d'interessos, no? A Visionaris Digitals no estem capacitats per donar una resposta convincent, però ens refiem del criteri d'un famós traductor, que un dia va dir que al futbol hi ha teatre, i del bo! I de teatre, els catalans en sabem més que ningú, perquè durant uns anys vam gaudir de les actuacions de Marc Van Bommel, l'únic que ha sortit en defensa del seu company De Jong. Això sí que és un amic, sempre i quan no juguis amb l'equip contrari, esclar. Sort que per compensar-ho, entre escena i escena repartia botifarres. I si donaves propina, també una bona llesca. Carai, Marc, quin cuiner que estàs fet! No és d'estranyar que els teus propis companys te'n demanin. Tot i que si no trenqueren, compte! Però no tothom hi cap al teatre, per això algú s'ha d'encarregar de les entrades. Una feina molt agraïda, coneixes molta gent i fas amistats de tot tipus. Per mi ho tinc clar, si un vol anar a fer mal, va fer mal. Jo no crec que ningú vagi a fer mal a ningú, a trencar-li una cama, i més amb aquests, pot ser en tercera divisió, però amb aquests nivells de professionals, jo crec que no. El que sí que ens deixa aquest espectacle són grans interpretacions. Observin quina manera de caure, ell, i improvisant. Però res millor que la posterior cara de víctima. Quina expressió, quins matisos. Aquest tipus de gent a la sínia. El que sempre s'ha valorat molt entre els directors teatrals és la capacitat de desmallar-se. Això ha creat escola i ara podem trobar autèntics especialistes de lipotímies. Mirin si no. I sincronitzats. Aquest sembla que és un artista de fill prim, eh? És normal que algun s'emprenyi i li foti un bon sopapo, ja està. Però els actors que van realment buscar són els que saben ballar. Aquests tenen feina assegurada. Observin, això podria perfectament ser una dansa hongaresa d'època. Estan molt enamorats. I per acabar només queda comentar el comportament del públic. Quina educació, quin saber estar! Diuen que si no tens cultura no et deixen entrar. En fi, amics, deixem al vostre criteri si el futbol pot ser considerat un art. Nosaltres creiem que molts dels ingredients els té. Mentre rumieu, nosaltres abaixem el taló. Molta merda i foteu-li llegum! Per mi ho tinc clar, si un vol anar a fer mal, va fer mal.